Yes, I'm Charlio from Stoned Bikes, Rocker Bikes in Spanish. These dudes are crazy. Vale, fullem o què? Va. Feu. Tiro, Feu o seràs tu? Vol passar davant o no? No. Sol de cara, no veig res! Sol de cara, no veig la puta merda, tio. Ah! Merda! Merda, m'he equivocat. Joder. Puta, que les curves, tio. Si faig frenar, m'ho dius i passes, eh? Puta, joder, que cansaria, tio.
Espera, això no me'n recordo com és. Vale. Puta merda, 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 merda. Vas fora, tio. Sí, ara no sé on és. Per aquí, no? Ah, ja, pel pont, Per aquí. T'hem liat. Bé, m'he liat jo. Aquí és on te foten el wall ride. Tio. Això encara es creu, no, fins aquí dins del poble? Acaba aquí. Però aquí és on te foten el, wall ride, saps? Foten, una paret de fusta. Ah, no sé ni idea. Ja són durs o no. Hòstia, bona baixada, eh? Sí. Feia frenar, però és que... No, no, sí. No, no en sé més.